m'encanta l'habitació! Aquí estarem superbé. És que ho hem de fer més sovint. El què, atropellar una vaca? Deixar el nen amb ta mare i marxar a la muntanya tu i jo sols, en plan relax. Ai, sí! I dormir tota la nit. Carinyo, la setmana m'ha deixat baldat. De debò, que has vingut a aquest poble a dormir? Qui fa? Tenia raó, carinyo. No he vingut a dormir, no. He vingut a escoltar les campanes cada quart d'hora. Ai, va, no hi pensis. És l'encant de la vida rural, una tradició. Oh, això diuen els defensors dels toros. És una tradició. Si les campanes no es toquessin, els campanars s'extingirien. La campana no sufre. Ja, tu, som en un poble que no té res, que fa por de fems. Jo el més animat és el cementiri. Si els treus les campanes, quin orgull els queda? Sortir al foraster? Oh, per exemple! I a cua. I el Quim Masferrer no pot passar-se 15 anys voltant per Catalunya. Deu tenir família. Bé, i a mi què m'expliques? Sí. Jo vull dormir i punt! Silenci! Que els de poble també dormim! Ja estem farts que vinguin de Can Fang a fer xivarri! Cardeu al camp, pixapins! Carina, conec un hotelet a l'Hospitalet amb vistes a l'Ikea. Potser no és tan romàntic, però no hi ha campanes ni vaques. Doncs mira, no et dic que no! No et dic que no! Les campanes passi, però el gall... Carinyo, què fas? Són les 4 de la matinada. Ha cantat un gall! És pitjor que despertar-se amb una editorial del Basté. Amor, saps què et dic? Que a la merda, fotem el camp. En 2 hores som a l'Hospitalet. Ai, meravellós! Encara tindrem temps de veure sortir el sol rere Gran Via 2.